El cementiri de Vic disposarà d'un recinte islàmic per fer-hi enterrament segons el ritu musulmà, una reivindicació de fa anys d'aquesta comunitat a Osona. L'actuació es contempla entre el 2023 i el 2027 en la primera fase de l'execució del pla director de l'equipament. El pla director, que l'Ajuntament de Vic ha aprovat inicialment, estableix les millores que cal fer al cementiri en els propers 25 anys, tant de manteniment i adequació a la normativa com per incorporar diferents tipus d'inhumacions. La inversió total pressupostada en aquests 25 anys és de 3,2 milions d'euros. Bona nit. El nou informatiu que ara comença també recuperarem la història d'una de les persones que hi ha enterrada precisament al cementiri de Vic, una infermera que feia de voluntària a l'Hospital Internacional que hi va haver a la capital osonenca durant la Guerra Civil. Hi ha altres titulars que avancem a continuació. Sant Tomàs imparteix per primera vegada un itinerari formatiu perquè joves amb necessitats educatives especials puguin entrar al món laboral. Les classes es fan al seminari a l'espera que es posi en marxa el centre que Sant Tomàs obrirà a l'antiga cooperativa Plana de Vic. Xavi Armengol, un dels jugadors que ha destacat a l'Europeu Sub-17 d'hoquei, segueix les passes del seu pare, l'històric jugador del Voltregà, Peci Armengol. El sentirem a tots dos al temps dels esports. I tot està a punt perquè aquest divendres s'inauguri la nova biblioteca Pilarín Vallès de Vic, que s'ha alçat a l'antic solar de la caserna de la Guàrdia Civil. Les obres s'han allargat 2 anys i 4 mesos. L'Ajuntament de Vic ha aprovat inicialment el pla director del cementiri, que preveu i planifica les actuacions que s'hi han de fer en els propers 25 anys. N'hi ha de manteniment i també per incorporar nous espais. Un d'aquests és el recinte islàmic amb tombes a terra, que donarà resposta a les demandes de la comunitat musulmana de poder fer aquí els enterraments tal com estableix la seva religió. Actualment, cap cementiri d'Osona està preparat per als enterraments musulmans. El cementiri de Vic disposarà d'un recinte islàmic per a fer-hi enterraments segons el ritu musulmà, amb els cossos sota terra i mirant en direcció a la Meca. Es farà efectiva així una reivindicació d'anys de la comunitat musulmana de la ciutat i de la comarca. El recinte és una de les actuacions que contempla el pla director del cementiri, que l'Ajuntament biguetà ha aprovat inicialment i s'habilitarà en la primera de les 5 fases en què es divideix l'execució del document, la que va de l'any vinent fins al 2027. Comptaran 32 tombes individuals, 54 tombes també soterrades en blocs de 3 i 32 nínxols. El pla director estableix les actuacions tant de manteniment com per donar resposta a noves necessitats que s'han de fer al cementiri biguetà en els propers 25 anys. I el que pretén ser és aquesta guia a 25 anys vista per satisfer dues grans demandes que té el nostre cementiri, que és unes necessitats de planificar el manteniment, perquè comença a ser una instal·lació doncs, que té algunes parts antigues amb patologies i mancances, i també, sobretot, per adequar el cementiri a l'evolució dels nous hàbits funeraris, els costums de la nostra societat. Celebrem que per fi el cementiri de Vic tingui un espai dedicat als rituals, al ritu funerari musulmà. És una necessitat que ens consta que feia bastants anys que molta gent d'aquesta ciutat demanava. El terreny del que disposa l'actual recinte per ampliacions ja s'hi ha adequat un espai de record als donants del cos de la ciència i un de record als nadons morts en el procés de gestació o en el part. Altres elements que s'inclouran són un espai per l'espargiment de cendres, un dipòsit comunitari de cendres o una zona d'enterraments a terra fora del recinte islàmic. L'aprovació inicial del pla director del cementiri ha tingut el suport de tots els grups municipals. Des de Capgirem Vic consideren que el pla hauria de fer esment a la placa que recorda els brigadistes internacionals de la Guerra Civil. Hem trobat a faltar alguna referència a la placa que fa homenatge als brigadistes internacionals inhumats al cementiri. És per això que el mapa de fosses de la Generalitat hi figura una fossa probable al cementiri de Vic, de la que aquest pla director també hauria de fer-se càrrec per les actuacions que pugui implicar per a la documentació i dignificació de l'espai. El pla director del cementiri de Vic reparteix les actuacions en 5 fases, amb una inversió total des d'ara i fins al 2047 de 3,2 milions d'euros. Amb el perímetre delimitat actualment, es calcula que el cementiri de Vic pot acollir inhumacions en els propers 70 anys.
I no ens movem del cementiri de Vic i ens centrem en la fossa comuna de la Guerra Civil, a la que feia referència, ho sentíem fa un moment, la regidora de Capgirem, Susana Vives. Des de 1938 ja enterrada la infermera Crissy Wallace, que feia de voluntària a l'Hospital Internacional que hi va haver a la capital osonenca durant el conflicte bèl·lic. Ara, una recerca del biguetà Manel Montero ha permès al fill de la infermera, de 86 anys, descobrir qui era la seva mare. Des de fa més de 80 anys reposa en una fossa comuna del cementiri de Vic i el seu nom apareix a la placa que recorda els brigadistes internacionals que van morir al seu pas per la ciutat. Es tracta de Crissy Wallace, una dona que va tenir un enterrament digne d'una reina segons testimonis de l'època. La descripció de la cerimònia va cridar l'atenció del biguetà Manel Montero, que n'ha fet una recerca. I sempre em va picar la curiositat d'aquesta infermera a la qual se li va fer un enterrament multitudinari amb un homenatge que va passar a l'aviació. Totes les forces civils i militars de la ciutat aquell dia es van abocar a l'enterrament d'aquesta noia. La investigació ha permès ara al fill d'aquella infermera conèixer la història de la seva mare, que va marxar de Glasgow quan ell tenia un any per fer de voluntària amb el seu marit, el metge Simon Bulka. El lligam el va fer després de localitzar un article en una revista de la Societat Jueva d'Austràlia que l'any 2004 havia escrit el mateix Bill Wallace, el fill de la infermera, que parlava dels seus pares. Se n'adona, amb 15 anys, de que els seus pares no eren els que veritablement ell coneixia, sinó que eren uns altres. I parla d'una dona que ella li van explicar que havia mort quan ell era petit. Clar, amb tota aquesta informació jo començo a relacionar els fils. De fet, no li van donar cap més informació ni a ell ni a la seva família de la mort de la Crissy aquí a Espanya, ni al mateix Simon, perquè en Simon, malauradament, ell va marxar quan va acabar la Guerra Civil. De seguida, Montero va demanar el contacte de Wallace a la revista i en 24 hores el fill va respondre i va mostrar l'agraïment. Puc dir que tu m'acabes de donar o de portar la meva mare real amb tota aquesta informació que m'ha passat. Em va enviar una fotografia que és l'única que ell conserva dels seus pares i aleshores és on jo li vaig poder posar cara a la infermera Crissy Wallace. El biguetà continua la seva recerca sobre els brigadistes internacionals de la Guerra Civil i de cara a Tots Sants vol refer la placa i esmenar les errades que hi ha a causa de les transcripcions de l'època, com a de la infermera Wallace, tot plegat per rendir un homenatge als qui van perdre la vida per defensar uns ideals. Els militants de Junts per Catalunya poden votar des d'aquesta passada mitjanit si volen que el partit continuï o no el govern de la Generalitat. Una consulta que ha provocat una divisió interna sense precedents. L'alcaldessa de Vic, Anna R., que ocupa una de les vicepresidències de Junts per Catalunya, no s'ha posicionat públicament en una piulada que va fer ahir a través del seu compte de Twitter. R. assegura que la decisió no és fàcil, però que sigui quin sigui el resultat, el partit haurà donat una lliçó de democràcia que enfortirà la formació. Qui sí que s'ha pronunciat és el coordinador de Junts a Osona, Enric Roca, que ha dit que votarà en contra de continuar l'executiu de Pere Aragonès, un govern que diu textualment no avança, no és coherent ni és digne. La consulta amb 6.465 persones cridades a votar finalitzarà demà divendres a les 5 de la tarda. Els resultats oficials no es donaran a conèixer fins dissabte, tot i que els provisionals es faran públics demà mateix. Sant Tomàs imparteix per primera vegada un itinerari formatiu específic per a joves amb necessitats educatives especials. L'han encetat 7 alumnes que al llarg de 4 anys rebran classes per poder-se encaminar cap al món laboral. La formació ha començat de manera provisional al Seminari de Vic perquè es preveu que es puguin traslladar al nou centre formatiu de Sant Tomàs a l'antiga cooperativa Plana de Vic, probablement el curs que ve. Són 4 dels 7 alumnes de l'itinerari formatiu específic d'auxiliar en vendes i atenció al públic que ha començat a impartir la Fundació Sant Tomàs. L'entitat tira endavant per primera vegada una formació d'aquestes característiques vinculada a l'escola Estel després d'haver-la sol·licitat ja a la Generalitat l'any 2017, llavors sense èxit. A Osona també s'ofereix un IFE a l'Institut Antoni Pous i Argila de Manlleu. Els estudis de 4 anys s'adrecen a joves amb necessitats educatives especials derivades d'una discapacitat intel·lectual lleu o moderada. Les classes a Vic van començar el 7 de setembre. S'hi treballen 3 grans eixos, la vida saludable i la cura d'un mateix, la comunicació i les relacions interpersonals i l'apropament al món laboral, a més de les tutories. L'objectiu és que quan acabin l'itinerari formatiu, els joves hagin assolit un primer nivell de qualificació professional que els permeti entrar al món laboral.
És específic perquè doncs, són alumnes que necessiten molt suport, un acompanyament molt personal, no? Una atenció personalitzada, anar-los encaminant perquè realment puguin tenir una inclusió social a dins del món laboral. M'agradaria treballar en una botiga de fotografia perquè la fotografia m'apassiona molt i bueno, quan tinc el temps lliure pues, vaig a fotografia i bueno, se'm dona molt bé. El que voldria fer de gran és infermeria o un test que és tècnic d'emergències sanitàries i voldria treballar pues, a l'hospital o a l'ambulància. A millorar les relacions socials, bueno, fer amics i tot això, i bueno, poder provar que em pugui trobar una feina. L'itinerari formatiu específic de Sant Tomàs es fa al Seminari de Vic. La ubicació és temporal perquè els estudis es traslladaran al nou centre formatiu que Sant Tomàs crearà a l'antiga nau de la cooperativa Plana de Vic, al carrer Morgades, un espai que permetrà a l'entitat portar serveis al centre de la capital osonenca. I de fet aquest itinerari formatiu a més a més toca un aspecte social que a nosaltres ens interessa moltíssim. Sabem que és un acolliment temporal, però el seminari de vegades també juga una mica a donar servei a aquestes necessitats puntuals que hi pugui haver. I sobretot això, la proximitat al centre creiem que és un molt bon espai on poder-hi desenvolupar doncs, tant cursos de formació com espai de trobada pels familiars, el projecte d'autogestors de l'entitat, que també ha anat una mica passant d'un espai a un altre, doncs que tingui el seu propi espai. Si els terminis inicials previstos es compleixen, l'itinerari formatiu ja es podria traslladar al nou centre el curs vinent. L'Ajuntament de Vic ha cedit l'edifici a Sant Tomàs, que assumirà la seva adequació. Les obres tenen un cost estimat de 300.000 euros. En una de les aules del Casal Cívic Frederic a Montseny de Manlleu, cada dimecres s'hi fa un taller de musicoteràpia, un taller que organitzen conjuntament Osonament i el Servei de Cultura de l'Ajuntament de Manlleu i que es dirigeix a persones de més de 60 anys. L'objectiu és millorar la seva salut mental i emocional, dels beneficis terapèutics de la música i de què els va portar a decidir apuntar-se als tallers. N'hem parlat amb tres dels participants. Descobrir els beneficis terapèutics i el poder rehabilitador de la música. Aquest és l'objectiu del taller de musicoteràpia que imparteix cada dimecres la cantautora vigatana Carla Serrat al Casal Cívic Frederic a Montseny de Manlleu. Unes sessions que organitzen conjuntament Osonament i el Servei de Cultura de l'Ajuntament de Manlleu i que van dirigides a persones de més de 60 anys que vulguin millorar la seva salut mental i emocional. La idea és que a través de l'art doncs, ells es puguin expressar, que també doncs, hi hagi tot això, no? Un tema d'expressió emocional, benestar, sobretot que disfrutin. La idea principal també és fomentar doncs, participació, escolta, no? I sobretot que disfrutin al cap i a la fi, que passin molt bona estona. I és que les sessions solen arrencar així, amb els participants assentats en rotllana i fent exercicis de respiració. La d'aquest dimecres era la tercera sessió del taller. L'Agustí no se n'ha perdut cap. Fins ara ha anat molt bé, per la meva part almenys, i per el que veig dels companys també. Sortim amb una reacció positiva, contents i més tranquils de quan hem arribat. La Carmen va decidir-se a participar al taller perquè li interessa la música i forma part d'una coral. El que no es pensava, però, és que aquesta estona dels dimecres s'acabaria convertint en un espai de pau i de reflexió. Bueno, pues primer porque canto en una coral, sempre m'ha agradat molt la música i bueno, volia saber de què anava. A més, tinc un fill malalt mental que no es va medicar durant 15 anys. És pintor, però sí, pinta molt, però tot queda dintre de casa perquè té molta por a sortir fora i fer exposicions. I pensava que això m'aniria bé per, no sé, la meva tranquil·litat, les meves emocions, perquè amb aquell fill vaig patir molt, moltíssim. A la sessió de dimecres, els participants van endinsar-se en el món de les ressonàncies, un clàssic de la musicoteràpia. Cadascú havia de pensar una cançó especial. La Mercè, per exemple, en va escollir una dels Rolling Stones. Quan va començar a sonar, la resta del grup va anar reaccionant. Alguns ho van fer escrivint,
d'altres agafant instruments i també hi ha qui va optar per expressar-se a través de la dansa i el moviment. Mira, és el que també volia comentar, m'ha costat molt triar una sola cançó perquè és molt difícil, però al final m'he decidit per Rambo del Rolling Stone. Els tallers, que són gratuïts, s'allargaran fins al mes de desembre. Xevi Armengol, fill de l'exjugador del Club Patí Voltregà, Petxi Armengol, ha destacat a l'Europeu Sub-17 d'hoquei. El pare va ser tota una referència al Voltregà i a l'hoquei patins amb 26 temporades consecutives a l'hoquei Lliga. Ara és el torn del seu fill, a qui li és impossible deslligar-se del sobrenom esportiu del seu pare. Tots dos formen una nova nissaga de l'hoquei osonenc. Per alguns és el júnior i pels altres simplement és en Petxi. I és que Xavi Armengol Medrano li és impossible deslligar-se del sobrenom esportiu del seu pare, Xavi Armengol Serrat, des que va decidir seguir les seves passes i començar a jugar a hoquei patins. El jove de 16 anys milita al júnior del Voltregà Stern Motor i després d'haver estat en una preselecció la temporada passada, enguany ha estat escollit per formar part del combinat estatal Sub-17, juntament amb el porter rodenc de Caldes i en Garcia, amb qui s'ha proclamat campió d'Europa. Un títol que el seu pare va aixecar dues vegades com a júnior, mentre que després hi va sumar dues copes llatines i un torneig de Montró. Bueno, com a pare, doncs, orgullós doncs, que segueixi els passos de jugar a l'hoquei, no? que és bueno, el que he fet durant els últims 35 anys. I a part de que, doncs, que li vagi bé, que disfruti els moments, les oportunitats que ha tingut fins ara i que les sàpiga aprofitar. El fill explica com va començar en aquest món. Quan tenia 6 anys, amb els meus amics vam parlar-ho a col·le i un dia vaig venir a la pista i vaig començar a patinar. El meu pare m'ha ensenyat sempre tècnica, després jo poso la meva, però seguint els seus passos. Tot i que hi ha algunes similituds en la manera de jugar dels Armengol, el fill té una posició més avançada. Bueno, jo potser era més defensiu i ell és bastant més ofensiu. Xuta molt més bé de pala, és molt més ràpid que jo, és una mica més alt i ja et dic que avui en dia no està tan definit defensa o davanter, però és més davanter que defensa. Armengol, una referència del Voltregà i un dels integrants de l'equip que fa 20 anys va aixecar la Copa Cers i va posar fi als 25 anys de sequera dels títols blanc i blaus, va començar amb 7 anys a Sant Hipòlit, mentre que el seu fill ho va fer amb 6 en el mateix escenari. Un nou Petxi amb ganes de continuar progressant en un esport on el seu pare va ser una referència en 26 temporades consecutives de l'Hockey Lliga. Després de 2 anys i 4 mesos d'obres, aquest divendres s'inaugura la Biblioteca Pilarín Vallès de Vic. Serà en un acte a les 8 del vespre que comptarà amb la presència de la ninotaire vigatana. Es tracta d'un model de biblioteca inspirat en els països nòrdics que, a banda de la zona de lectura i préstec convencional, també acollirà, entre d'altres, serveis municipals, aules d'estudi, una àrea d'imatge i so i un restaurant. La biblioteca s'ha alçat a l'antic solar de la caserna de la Guàrdia Civil contra la que ETA va atemptar l'any 1991. El jardí que dona accés a l'equipament estarà presidit per 10 arbres batejats amb el nom de les persones que van perdre la vida a l'atemptat. Una barreja d'orgull, no et dic que no, que em fa molta il·lusió que els conciutadans m'hi hagin posat el nom, però també de molt agraïment. Així és com se sent Pilarín Vallès a només unes hores d'inaugurar la nova biblioteca de Vic que portarà el seu nom. El nou equipament, que va començar a construir-se el juny de 2019, obrirà portes demà divendres a les 8 del vespre, en un acte que comptarà amb la presència de Vallès, però també amb una comitiva d'autoritats que presidirà l'alcaldessa de Vic, Anna R, i Joan Carles García Cañizares, president delegat de l'àrea de cultura de la Diputació de Barcelona. Més de 2 anys després d'iniciar-se les obres, l'edifici, de 5 plantes, ja és una realitat. Que porti el nom de la ninotaire es va decidir a principis de 2019 en un procés participatiu que va comptar amb la participació de 1.588 persones. D'aquestes, un 30% van apostar perquè la nova biblioteca es digués Pilarín Vallès, un reconeixement, segons Vallès, a la seva feina i trajectòria professional, però també a la llengua i la cultura catalanes. Així mateix ho ha reflectit el mural de grans dimensions que presideix l'equipament. I he posat des de les mares i les àvies, que expliquen històries i llegendes, fins al que imprimeix els llibres, al que els ven, a la biblioteca,
que els deixa i els que els escriuen i els dibuixen. Per la ninotaire, la posada en marxa de la nova biblioteca a l'antiga caserna de la Guàrdia Civil és un encert a dues bandes. D'una, perquè serà un espai pel record a les víctimes que l'any 1991 van perdre-hi la vida, i de l'altra, perquè atibarà veïns i veïnes de tots els barris a la zona sud de la ciutat. Aquí hi ha un record amb els arbres, amb els esgraons. Hi ha un record de les persones que van morir aquí. Estic molt contenta, perquè també és un punt que poder no és tant el centre de la ciutat, però així anirà bé, perquè vindran la gent del centre de la ciutat. Un model de biblioteca inspirat en els països nòrdics que, a banda de la zona de lectura convencional, també inclou, entre d'altres, un espai infantil, la zona de gaming, un bar-restaurant, una àrea de so i imatge i un auditori. És molt més que una biblioteca. Evidentment és una biblioteca, un espai de coneixement, de transferència de coneixement, que això ens agrada molt, però, com deia, és un espai on la música hi tindrà lloc, la imatge, el so. Amb una biblioteca demostrarem, i espero que vagi tot bé, que hi anirà, que s'hi poden fer altres coses també, i admetrà que hi hagi espais de conversa, de poder parlar, que no sigui tot absolutament silenci. El jardí, l'espai central de la biblioteca i amb vistes a totes les plantes de l'equipament, estarà presidit per 10 arbres batejats amb el nom de les 10 persones que l'any 1991 van perdre la vida a l'atemptat terrorista d'ETA. Així acabem per avui. Els agraïm l'atenció i demà hi tornarem. Adéu. We'll be right back.